amb tot el meu poder, una gran festa muntarem. Vindran sorpreses, les veureu i flipareu. Tornarem a batre el rècord de la Rua, ja que aquest any 560 persones vam desfilar. I és que per molt malament que això hagi acabat per a mi, el més important és el Carnaval, i el de Montornès va amunt i no vol parar. Diables, cremeu-lo ja. Quan abans ho feu, abans tornarà.